Els components de la nova Muixeranga han mostrat les seues credencials al poble d'Algemesí durant la presentació de la colla davant centenars de veïns de la ciutat que s'han acostat fins a la plaça Major per a seguir amb atenció les diverses torres que alçaren els muixeranguers i muixerangueres. La principal novetat d'esta formació cal buscar-la en la presència de dones i el fet que en el seu uniforme el color de les ratlles siga el verd i el roig. El perquè de la nova formació l'explica Miquel Alandete, presentador de l'acte. És ben cert que entre els anys 1960 i 1970 la muixeranga es va debilitar molt i que gràcies a l'associació dels Amics de la Muixeranga, encarregats de revifar-la i fer-la perdurar, la muixeranga i els muixeranguers han anat creixent i s'han anat incorporant més i més cada any. Gràcies al treball i a la insistència dels Amics de la Muixeranga, les torres s'han perpetuat i el so del tabal i la dolçaina encara s'escolta. Però bé, poques vegades en Algemesí un acte cultural ha suscitat tanta controvèrsia i tanta polèmica com el d'avui, el de la presentació de la nova Muixeranga d'Algemesí. Per això, per no alimentar encara més els malentesos, caldria aclarir unes quantes coses. En primer lloc, en el naixement de la nova Muixeranga no hi ha ni secessionisme, ni odi, ni crítica als Amics de la Muixeranga. Al contrari, en part, l'acte d'avui és un homenatge i un reconeixement sincer a una associació que ha treballat i s'ha preocupat per mantenir viva la flama de la Muixeranga. Sense ells, la Muixeranga d'Algemesí s'hauria perdut. Aclarit això, hi ha una cosa ben certa. Avui naix una nova Muixeranga, la nova Muixeranga d'Algemesí. La intenció, segons els nous muixeranguers i muixerangueres, és adaptar la muixeranga als nous temps, sempre mantenint les arrels, i ahir és on entra la incorporació de la dona i les ganes en donar-se a conèixer al món. Al llarg de l'acte de presentació, els components de la nova muixeranga han interpretat el ball que té en el foc, un dels seus elements imprescindibles. Després, i dalt d'un escenari, desplegaren diverses figures entre els aplaudiments dels assistents.
dos representants destacats de la nova Muixeranga, Raül Sánchez i Vicent Ferrer, ens comenten diverses qüestions sobre la formació que s'acaba de presentar al poble d'Algemesí. Què una nova Muixeranga? Bueno, perquè una nova Muixeranga? No, deixar ben clar que ho hem dit en la presentació, no és secessionisme, no és ningú gent de l'altra que s'ha així i ha fet una altra. Molts motius, és més un conglomerat d'històries, un efecte sinergètic que dic jo, no? És la dona, és el motiu principal, per supost. En l'altra Muixeranga no hi havia cabuda per a la dona, en pensar que una nova podria... I de fet, ara la majoria de gent en la nova Muixeranga són dones. També treure-la un poc més a l'exterior, no quedar-nos sols en la processó de la Mare de Déu, volem treure-la a l'exterior, portar el nom del poble darrere. No sé, és un conglomerat de coses que ens han fet decidir fer una nova Muixeranga. I ens pots contar el canvi de traje? No, simplement, tampoc és molt de canvi, no? És la mateixa tratge, la mateixa tela típica de Matalaf, hem canviat sols un color, hem canviat el blau per el verd. Per què? No sé, a lo millor portar els mateixos colors podia portar un poc de controvèrsia i no hem volgut deixar això a una banda i un color més no passa res. Ens podries contar què pot aportar la dona a la festa? Pot aportar el mateix que un home. Les ganes de fer muixerangues, pot portar també la força, l'habilitat, l'equilibri, el mateix, exactament el mateix. I ha sigut molt difícil el prendre totes les normes per a poder alçar les corres? Pràctica, és qüestió de pràctica i assajar. Estem assajant cada setmana des de ja fa quasi un any i simplement això, pràctica. I quines són les activitats que es plantegeu al llarg de l'any? Tenim pensat eixir fora del poble, ja en Sant Quidrà, de diversos llocs, i també tenim il·lusió, clar, per eixir en la professó de la Mare de Déu. Gràcies. La nova Muixeranga està formada per un centenar d'homes i dones que volen fer arribar a tots els pobles aquesta part de la nostra cultura i que els espectadors gaudisquen amb la conjunció de les formes escultòriques i amb la música de la dolçaina i tabal que sona de fons mentre es despleguen les diverses figures.